Aquest és l'aspecte d'un curs de Moodle quan encara no l'hem editat. Abans d'introduir activitats i recursos, veurem com poder posar títols, línies de separació, imatges per fer-lo més atractiu, vídeos de YouTube. Sempre que volem introduir canvis en el nostre curs, hem d'anar a aquest botó, Activa edició, i clicar sobre d'ell. Ara veiem que ens han aparegut tot d'icones noves per facilitar aquesta feina d'edició. A l'inici de cada tema ens trobem una mà amb un llapis que ens serveix per si poder posar un títol o una imatge al principi del tema. Ara, com que aquest curs serà de matemàtiques, posaré el títol del curs, clico al sobre d'aquesta mà i m'apareix un editor. La majoria d'eines d'aquest editor segur que ens resulten familiars. Vull posar un títol, per tant, triaré el tipus de lletra que vull utilitzar, triaré el tamany, ho faré gran, el ficaré en negreta i triaré el color de la lletra. Ara ja només em falta escriure el títol. Clico aquest botó des dels canvis i ja tinc el títol, però no m'agrada perquè ha quedat molt amunt. Aleshores, tornaré a clicar a sobre d'aquesta mà per tornar a entrar a l'editor i poso el cursor al davant de tot, clico sobre el botó Enter del teclat i me'l baixarà una línia. Torno a desar els canvis i ara ja no em queda tan enganxat a dalt de tot. Un cop he posat el títol general, anirem per al primer tema i tornaré a fer el mateix per escriure el títol del primer tema. Me'n vaig a la mà, clico a sobre la mà, torno a triar el tipus de lletra, trio el mateix tipus i el tamany ara triaré una mica més petit, també ficaré en negreta i el color triaré el mateix color. Escric el títol del tema i deso els canvis. Si ara dins d'aquest tema vull inserir més títols, més imatges, línies de separació, ja en lloc de fer-ho per la mà aquesta que teníem al principi, he d'utilitzar un recurs que es diu etiqueta. Dins d'aquest desplegable dels recursos, insereix una etiqueta. Clico aquí al sobre i em torna a sortir el mateix editor que m'ha sortit abans. Ara, per exemple, ficaré una línia de separació. Fes uns canvis i tinc a sota del títol de fraccions la línia. Posarem una imatge per fer-lo una mica més vistós. Primer aniré a buscar una imatge al navegador. Vaig a cercar, busco fraccions i les busco a les imatges i trio aquesta mateixa. L'obro, clico amb el botó secundari del ratolí al sobre i copio la URL de la imatge. Torno a anar en el meu curs de Moodle i inseriré, torno a anar, afegeix un recurs i torno a anar a inserir una etiqueta. Abans he fet servir
el text per fer el títol, ara aniré aquí, a aquesta icona, insereix una imatge, clico i copio l'adreça de la imatge, enganxo l'adreça de la imatge que he copiat abans. He de ficar un text alternatiu perquè m'ho accepti, ficaré fraccions. I accepto. Ja tinc posada la imatge. La podria deixar a l'esquerra. La podria centrar. I deso els canvis. Vull posar una altra línia al sota. Torno a anar a afegeix un recurs. Insereix una etiqueta. Trio la línia. I deso els canvis. Vull inserir un vídeo del YouTube sobre el tema. Primer busco el vídeo que m'interessa en el YouTube. Un cop tinc aquest vídeo, vaig comparteix, insereix i copio tot el codi que ja tenim marcat, torno a anar al meu curs, torno a anar a insereix una etiqueta i ara farem una cosa diferent. Com que aquest codi del vídeo és un codi que està en HTML, hauré d'anar aquí aquesta icona que ja ens posa commuta a font HTML, clico i enganxo tot el codi que havia copiat abans. Deso els canvis. I aquí tinc el vídeo. Posem que els vull donar alguna instrucció respecte del vídeo. Doncs crea una altra etiqueta. I escric el que els vull posar. Mira. El vídeo, etc, etc. Deso els canvis. I ara potser la instrucció aquesta m'interessava posar-la a la part superior. Aquí, al costat de cada una de les etiquetes que he fet, hi tinc aquestes icones. Si clico a sobre d'aquesta icona, mou, surten tot de rectangles i ara l'únic que he de fer és clicar dins el rectangle on vull que em surti el text que tenia abans. Ah, vull que em surti a sobre del vídeo, clico aquí i el que abans estava a sota ara el tinc a dalt. La resta d'icones podem suprimir. Si cliquem a la mà podrem tornar a entrar a l'editor i podem modificar el que vulguem. I l'ull ens serveix per tenir alguna activitat ja preparada o algun recurs, però quan clico a l'ull els alumnes no la podran veure.